La Generalitat ja ha tret a licitació la redacció de l'estudi informatiu i de l'estudi d'impacte ambiental per al desenvolupament de la terminal ferroviària de les Terres de l'Ebre i la seva connexió amb el polígon Catalunya Sud. El secretari de Mobilitat i Infraestructures, Marc Sanglas, ha avançat que es planteja un projecte en dues fases. La primera inclouria una terminal paral·lel a la via ferroviària actual i el ramal fins a la multinacional Kronospan, mentre que en una segona fase es treballaria en una nova terminal dins l'àmbit del polígon. El que plantegem és una primera terminal en l'àmbit, diguem, de manera paral·lela a la via actual i, igualment, en aquesta primera fase hi hauria el ramal, diguem, que marxaria cap al polígon industrial sud, cap a Kronospan. Hi ha una segona fase, desenvolupament, però que també ja està previst, no? I per tant, diguem, ens interessa ja començar-ho a dibuixar i començar a projectar, seria una segona terminal aquesta ja en l'àmbit del polígon sud. En tot cas, que el creixement fos del tot necessari, creiem que són expectatives que es poden complir, per tant, el que els deia, treballem també a llarg termini. El delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Albert Salvador, ha destacat la celeritat en què s'està treballant des de la Generalitat per poder avançar de forma paral·lel a la redacció del Pla Director per a l'ampliació del polígon Catalunya Sud i el desenvolupament de l'estació intermodal. Posar en valor el cronograma. Estem parlant de que volem aprofitar una finestra d'oportunitat que tenim i que és avui, i per tant la volem aprofitar el més ràpidament possible. I estem treballant simultàniament el que seria la redacció del Pla Director Urbanístic, que seria, com avui el secretari presenta, el ramal ferroviari Kronospan i l'estació intermodal. La previsió és poder disposar dels dos estudis entre els mesos d'octubre i novembre.